El primer passatge dels 60 fardells de xix localitzats aquest cap de setmana a la costa de Menorca ha donat un resultat de 3 tones i mitja de droga. Per determinar el seu valor al mercat s'hauran de repetir les mesures quan el material s'hagi assecat. En qualsevol cas, es tracta d'una xifra milionària que apuntaria que el destí de la droga no era l'illa de Menorca. Hay abiertas varias líneas de investigación. Tenemos unas referencias que son los fardos. Son 6 series. Y en cada serie hay varios fardos con una anotación y demás, y a partir de ahí pues se tratará de buscar una trazabilidad de dónde pudo venir. Lo demás son hipótesis e incluso conjeturas. Els primers 53 fardells van albirar-se divendres capvespre a la platja de Son Saura, Ciutadella. En rebre l'avís s'hi van desplaçar diverses unitats de la Policia Nacional que van haver de custodiar la droga tota la nit en espera del grup especial d'activitat subaquàtica de la Guàrdia Civil desplaçat des de Palma. Al mismo tiempo que se estaba realizando este operativo, conjunto entre Cuerpo Nacional de Policía y Guardia Civil, un ciudadano nos avisó de que habían aparecido otros fardos en lo que era Son Bou, término municipal de Adallor, y bueno, en ese momento se activaron otras unidades de la Guardia Civil, seguimos en col·laboració amb la policia local de Adallor. Els investigadors vinculen els 59 fardells arribats a Menorca amb un altre paquet de característiques similars que va ser decomissat a l'entrada del port de Ciutadella a principi de mes.